Crec que no hi ha millor manera de celebrar el Dia del Llibre que escoltar la veu de Olga Tokarczuk, que va ser Premi Nobel de Literatura l'any 2018 i que en acceptar el Premi Nobel va fer un discurs en el qual reivindicava la tendresa per a millorar el món. El discurs d'Olga Tokarczuk porta com a títol El narrador tendre i diu així, el fragment, en llegeix un fragment. Avui podem tindre la gran satisfacció de veure el sorgiment d'una forma completament nova de contar la història del món que es mostra en les sèries de televisió, la tasca oculta de la qual és induir-nos a l'excitació. Per descomptat, aquesta manera de narració ha existit durant molt de temps en els mites i els contes homèrics. Heracles, Aquil·les o Odisseu són, sens dubte, els primers herois de les sèries. Però mai abans aquesta manera ha ocupat tant d'espai o exercit amb una influència tan poderosa en la imaginació col·lectiva. Les dues primeres dècades del segle XXI són propietat indiscutible de les sèries. La seva influència en les maneres de contar la història del món i, per tant, en la nostra manera d'entendre aquesta història també és revolucionària. En la versió d'avui, la sèrie no sols ha estès la nostra participació en la narrativa, en l'esfera temporal, generant els seus diversos tempos, ramificacions i aspectes, sinó que també ha introduït les seues pròpies ordres noves. Atès que en molts casos la seva tasca és mantenir l'atenció de l'espectador el major temps possible, la narrativa de la sèrie multiplica els fils entrellaçant-los de la manera més improbable. La creació de nous episodis sovint implica la revisió total i ad hoc de la psicologia dels personatges perquè siguin adequats als esdeveniments que desenvolupa la trama. Un personatge que comença com a gentil i reservat acaba sent venjatiu i violent. Un personatge secundari es converteix en protagonista, mentre que el personatge principal al qual ja ens hem enganxat perd importància o en realitat desapareix per complet per a la nostra consternació. Segueix dient Olga. La materialització potencial d'una altra temporada crea la necessitat de finals oberts en els quals no hi ha forma que ocorreguen les anomenades catarsis. Catarsi, anteriorment l'experiència de la transformació interna, el compliment i la satisfacció d'haver participat en l'acció final. L'ajornament constant de la recompensa que és la catarsi fa que l'espectador siga dependent. La fàbula interrompuda, creada fa molt de temps i ben coneguda per les històries de Scheherazade, ara retorna audaçment en la sèrie i alternen la nostra subjectivitat i té estranys efectes psicològics, la nostra subjectivitat i tres estranys efectes psicològics traient-nos de les nostres pròpies vides i hipnotitzant-nos. Al mateix temps, la sèrie s'inscriu en el ritme nou, prolongat i desordenat del món, en la seva comunicació caòtica, la seva inestabilitat i fluïdesa. Aquesta manera de contar històries és probablement la que més creativament busca una nova fórmula avui. Els nostres avantpassats creien que l'accés al coneixement no sols brindaria a les persones felicitat, benestar, salut i riquesa, sinó que també crearia una societat igualitària i justa. El que faltava en el món, en la seva opinió, era la saviesa omnipresent que sorgiria naturalment de la informació. John Amos Comenius, el gran pedagog del segle XVII, va encunyar el terme pansofisme. Amb ell es referia a la idea del coneixement universal, un somni d'informació disponible per a tots. El coneixement a l'abast de la mà no significarà que les persones es tornaran sensibles i dirigiran el progrés de les seues vides amb equanimitat i saviesa? Quan va sorgir internet per primera vegada, semblava que aquesta noció finalment es realitzaria de manera total. Viquipèdia, que té el meu suport i admiració, podria haver-li semblat a Comenius el compliment del somni de la humanitat. Ara podem crear i rebre una enorme quantitat de fets que es complementen i actualitzen sense parar i que són democràticament accessibles per a quasi tots els llocs de la Terra. Un somni complit és sovint decebedor.
Va resultar que no som capaços de suportar aquesta enorme quantitat d'informació que, en lloc d'unir, generalitzar i alliberar, ha diferenciat, dividit o tancat en menudes bombolles individuals, creant una multitud d'històries que són incompatibles entre si o fins i tot obertament hostils les unes cap a les altres i antagòniques. A més, Internet, completament i de manera irreflexiva subjecta als processos del mercat i dedicada als monopolistes, controla quantitats gegantesques de dades utilitzades no de manera pansòfica per a un accés més ampli a la informació, sinó que, per contra, serveix sobretot per a programar el comportament dels usuaris. En lloc d'escoltar l'harmonia del món, hem escoltat una cacofonia de sons, una estàtica insuportable en la qual tractem desesperats d'escoltar una melodia més tranquil·la, fins i tot el ritme més feble. La famosa cita de Shakespeare mai ha sigut més adequada del que és per a aquesta nova realitat cacofònica. Cada vegada més, Internet és una història contada per un idiota plena de soroll i fúria. La informació pot ser aclaparadora i la seva complexitat i ambigüitat donen lloc a tota mena de mecanismes de defensa, des de la negació fins a la repressió, fins i tot per a escapar als principis simples de simplificació, ideologia i pensament partidista. La categoria de notícies falses, fake news, planteja noves preguntes sobre què és la ficció. Els lectors que han sigut enganyats, desinformats o enganyats repetidament han començat a adquirir lentament una idiosincràsia neuròtica específica. La reacció a tal esgotament amb la ficció podria ser l'enorme èxit de la no-ficció, que en aquest gran caos informatiu crida sobre els nostres caps. Et diré la veritat, res més que la veritat, i la meva història es basa en fets. La ficció ha perdut la confiança dels lectors, ja que mentir s'ha convertit en una arma perillosa de destrucció massiva, fins i tot si encara és una eina primitiva. Sovint em fan aquesta pregunta incrèdula. És veritat el que vas escriure? I cada vegada sent que aquesta pregunta és un presagi del final de la literatura.